Del juliol, de Francesca Torrent. Oh, primavera gentil, tot just florida, el sol roent de juliol com t'amostiga. Ja no mostra el prat juliu flonja catifa, ja no brillen els jardins com pedreria. Gentils reines de les flors, roses altives, mostreu-me vostres encants enorgullides. Perdurés el plaent maig que us fa regines, avui fresques, esclatants, demà marcides. Fou ben curt vostre regnat, història trista. Vostre ceptre ha devingut un tronc d'espines. Acaroneu-me, il·lusions, roseu-me vida. Més ai, que sou com les flors esfolladisses. Heu escoltat Del juliol, de Francesca Torrent.